Per jo l'escola ha estat com a fer el següent pas, no? I és necessari que hi hagi l'estructura i com que el següent pas que hi havia d'haver precisament era lo relacional com a incorporar, perquè és com si haguéssim estat durant un temps ocupats i fent molta feina, perquè se n'ha fet molta, penjo, muntant aquesta estructura, lo relacional s'anava fent, però com que no hi havia tant la mirada damunt això relacional. I ara per jo està com a, anem a recuperar això, no ho deixem perdre, és a dir, no se tracta tant d'una cosa nova, sinó de no deixar perdre aquest aspecte, del vincle, de la relació. Jo penso que en la feina que hem fet aquí a l'escola és entendre que sí que hem de deixar de fer coses, possiblement, però com a fent una revisió sèria de lo que volen deixar de fer, perquè el que deixam de fer segurament té una funció de protecció, té una funció positiva, no? Té una lectura positiva d'allò que estan fent, que deien, ui, això ho vull deixar de fer, no? Com que abans de deixar-ho de manera dràstica seria com a val, però d'aquest aspecte que m'aquest, o aquest aspecte quina part positiva té.